Tutorial per realitzar la sol·licitud dels tràmits de convalidació directa, convalidació singular, matèries superades en altres centres i exempció de la formació en centres de treball. Heu de realitzar 3 passos. Incorporar la documentació al vostre expedient virtual. Verificar el tipus de document incorporat i el procediment a seguir en cada cas. I sol·licitar el tràmit corresponent. Comencem? Primer pas. Incorporar la documentació al vostre expedient virtual. Abans de començar heu de tenir en compte que només acceptem documents en format PDF o JPG. Cal que els documents estiguin correctament digitalitzats i pujats en la subcarpeta corresponent. I que cada document que porteu ha d'estar escanejat de forma individual. No podeu aportar diferents documents escanejats en un sol arxiu. Per exemple, no podem aportar en un sol arxiu un contracte de treball amb un certificat de qualificacions. Per pujar els documents en format digital, dins de la secretaria FP aneu a la carpeta Entrada dades i seleccioneu la pestanya Documents aportats. A l'opció Pujar nova documentació seleccionareu el tipus de document que voleu penjar. Escolliu el tipus de document. Els documents estan classificats pel tipus de tràmit i poden ser matèries superades en altres centres o reconeixements, convalidació directa, convalidació singular o exempció de la formació en centres de treball. Seleccioneu el fitxer i la ubicació en el vostre ordinador. I finalment, premeu per pujar el document. Un cop pujat el document, se us crearà una nova subcarpeta on teniu l'opció de comprovar el document o esborrar-lo en cas que no sigui correcte. Segon pas. Tipus de document i procediment. Podreu aportar documents amb validesa digital o sense. Un document té validesa digital quan té una sèrie de dades encriptades que proporcionen seguretat a la identitat del signant i a la integritat del document. Els documents amb validesa digital poden ser amb signatura electrònica. Atenció! Heu de pujar l'arxiu original signat en format PDF. No escanejat, ni imatge o fotocòpia. Ni heu de modificar el nom de l'arxiu original o no serà acceptat. També són documents amb validesa digital, els documents amb un codi de verificació segur. Si el document té signatura digital o codi segur de verificació, des de la secretaria podem comprovar l'autenticitat del mateix i la seva validesa i, per tant, un cop pujat a la secretaria no cal que feu res més amb la documentació. Documents sense validesa digital. Si estan signats manuscritament us caldrà aportar el document original en paper dins del termini establert per la sol·licitud del tràmit. Teniu 2 formes per presentar els documents originals. Presentar-los a les oficines centrals de l'IOC o enviar per correu postal els documents originals o una compulsa d'aquests. Recordeu que les compulses les poden fer les notaries i l'organisme emissor del document. Recomanacions. No envieu documentació original, per exemple títols. Si podeu enviar el document original dels certificats d'estudis. En el cas de documents compulsats, comproveu que les fotocòpies dels documents tenen la compulsa en cada pàgina. Les fotocòpies han de ser en blanc i negre i el segell de la compulsa ha de ser original. Si envieu la documentació per correu postal, us recomanem que sigui correu certificat a Institut Obert de Catalunya, Secretaria FP Convalidacions Excepcions, Avinguda del Paral·lel, 7173 08004 Barcelona. I recordeu enviar la documentació sempre dins del termini establert per la realització del tràmit. No acceptarem documentació enviada amb data posterior. Tercer pas. Sol·licitud de tràmit. És molt important que, a més de pujar la documentació a la secretaria virtual, feu la sol·licitud del tràmit corresponent. Per fer la sol·licitud, heu d'anar a la carpeta Entrada dades i a la pestanya Tràmits, escollir la sol·licitud que voleu realitzar. Sense aquesta sol·licitud del tràmit, encara que la documentació estigui pujada a la secretaria, no es tindrà en compte. Ja heu finalitzat correctament el tràmit de presentació de la documentació. No us preocupeu. Si al llarg del tràmit us surten dubtes, podeu consultar la guia de tràmits publicada a l'aula d'atenció a l'estudiant. També teniu a la mateixa aula el document Quin tràmit he de fer, que explica la diferència entre tots ells.